Arqueonet és una entitat cultural que va sorgir el 2009 com a fruit d'una idea que vam tenir 4 amics, amb la qual volíem donar a conèixer la història, la cultura, l'art, l'arqueologia, d'una manera rigorosa, amena, divertida, que la gent pugueu venir a aprendre coneixements però també a divertir-vos i a relacionar-vos amb la resta de companys, i això ho podreu fer a través de diferents activitats que nosaltres tenim aquí preparades per tots vosaltres. A Arqueonet podeu trobar tot un seguit de serveis que us donaran una experiència cultural molt completa. Des de xerrades, cursos, monogràfics curts, cursos llargs que fins i tot poden durar tot un any, altres activitats similars tipus tallers o seminaris. Per altra banda, si sortim de la nostra seu ens en anem a fer petites sortides com visites a museus o visita del patrimoni, i també viatges més llargs. Ens anem a diferents països, sempre acompanyats pels nostres professors, que són especialistes en els destins que anem.